qui està satisfet de la seva vida? Doncs sembla que no tothom ni de bon tros. Ho posa sobre la taula el periodista Jaume Barberà a través d'entrevistes a diversos professionals reconeguts de l'àmbit de la salut física i mental que estan recollides en un llibre que porta per títol Insatisfets, un llibre que publica La Rosa dels Vents i que avui comentem amb el seu autor Jaume Barberà. Molt bon dia. Molt bon dia. Diuen que tenim la vida massa fàcil. L'altre dia parlàvem aquí al programa que els andorrans d'abans, que havien viscut en condicions molt dures, ens recriminaven a les generacions actuals que ho teníem tot massa fàcil, que per això sempre ens queixàvem. Doncs mira, no tinc dades per poder-t'ho dir amb rotunditat, però no sé si els nostres avis prenien tants psicofàrmacs, saps? Jo penso que no. Penso que no. Potser parlaven més a casa, potser parlaven més al carrer, no ho sé, però el que sí que sé, i no perquè ho intueixi, sinó perquè així ho diuen els fets, és que les dades que tenim, les dades que tenim són molt preocupants, senzillament, és a dir, dades oficials, les que tenim a l'abast, doncs, que fa, en el cas d'Espanya, doncs, el Ministeri de Sanitat, doncs són preocupadíssims, és a dir, que gairebé un 14% de persones entre 15 i 64 anys consumeixen psicofàrmacs. I això és terrible. I fixa't, des de 15 a 64 anys. Podem baixar-ho, podem posar-ho fins als 3 anys. Sí, home, de fet, els TDAH... Podem arribar fins als 80. I aleshores no ens creurem el que veurem. I t'he dit fins a 3 anys, perquè fins i tot hi ha nens de 3 anys que estan receptats amb antidepressius. Home, de fet, molts nens que estan diagnosticats amb TDAH se'ls medica. Aquests se'ls donen amfetamines. Sí. Però, esclar, aquí tenim un problema que a mi em sembla greu i que jo, quan vaig començar a fer aquest llibre, no anava per aquí, diguem-ne, sinó que les dades em van fer canviar l'objectiu on volia arribar, i són coses molt preocupants. És a dir, per exemple, Espanya és un dels pocs països del món, o dels poquíssims països del món, on un metge d'atenció primària recepta psicofàrmacs. I no trobarem gaires països al món Andorra. Que això es faci. Doncs Andorra. Ja, mira, 2. És a dir, però a França no. És a dir, no anirem, ja et dic, no hi trobarem massa països del món que facin això. Aquí es fa. Deixa'm dir-te una altra cosa. Saps que un metge pot dedicar 10 anys de la seva vida a formar-se per tenir els coneixements necessaris i d'aquesta manera exercir de metge i no haver fet ni una sola unitat didàctica sobre el món emocional? És que aquest és un dels grans problemes de la sanitat. A veure, estem en un moment i això ho reflecteix... Però tu t'imagines això? Sí. Perdona, Però... T'imagines? I et diré una altra cosa. Tu que ets dona, si tu te'n vas a una consulta en ser dona, com ets, i dius que no et trobes bé, doncs tens un percentatge altíssim de possibilitats que el metge pensi que ets una histèrica. Sí, no, i que ho verbalitzi. En canvi, si és un home, doncs hi ha grans percentatges de possibilitats que pensi que té un excés de responsabilitat. Clar. Les dones consumeixen el doble de psicofàrmacs que els homes. El doble. I els psicofàrmacs no són innocus. Tenen efectes secundaris, i efectes secundaris greus. I això és un tema que hauria de preocupar tothom, no només els que en prenen, sinó tothom, perquè hi ha efectes secundaris i greus, com s'expliquen en el llibre. No jo, que sóc un periodista, sinó doctors amb una llarguíssima experiència. De fet, el llibre explica, entre altres coses, un fet que es denuncia i cada cop és més palès a la denúncia entre la societat, i és que els pacients doncs són precisament això, són pacients, són unes fitxes tècniques a les quals són un recull de dades on es mesura el colesterol, on es mesuren determinades paràmetres, però que difícilment et miren a la cara, són paraules literals del llibre. Sí. S'ha perdut aquesta visió més humana de la medicina, i a això li hem d'afegir encara un factor distorsionador, que és el gran paper de la indústria farmacològica i els seus interessos comercials, perquè surt molt més a compte, especialment amb ells, doncs que et receptin més pastilles que no que facis més meditació, per entendre'ns. Sí, però mira, el llibre, de veritat, el llibre no és un al·legat
contra la indústria farmacèutica, no és un al·legat contra la classe mèdica, no és al·legat a res, no és un manual d'autoajuda, no. El llibre el que és, jo en dic així en broma, el prospecte que haurien de portar els psicofàrmacs. Perquè, escolta, hi ha dolor de vida. En la vida, això ho diu el psiquiatre Tizón, en la vida hi ha moments de satisfacció i moments d'insatisfacció. No evitarem els moments d'insatisfacció. I el que hem de mirar, o el que hem d'aturar-nos i reflexionar, és si en la nostra vida predominen els moments d'insatisfacció o predominen els moments de satisfacció. En cas que predominin els moments d'insatisfacció, possiblement no ens trobarem bé. I haurem de demanar ajuda. Demanar ajuda a qui? Doncs podem demanar ajuda als amics, podem demanar ajuda al company o a la companya que conviu amb nosaltres, podem demanar ajuda, doncs, a la família en general, o, si no en tenim prou, podem anar a veure un metge. I aleshores el metge ens ha d'atendre i ens ha de preguntar per què, i ens ha de preguntar què ens passa, i ens ha de preguntar amb qui vivim, i ens ha de preguntar si estem contents en el nostre treball. Escolta, què passa si tu treballes en una sala de dimensions reduïdes on hi ha un company o companya que és tòxic? Doncs que t'acaba passant factura, això segur. T'ho acaba de passar en factura. I això t'ho curaràs amb un ansiolític? No, això t'ho curaràs amb un ansiolític? Però si perdona, anava a dir-te el cabronàs aquest el continuaràs tenint allà i el continuaràs veient cada matí quan hi vas? Si és tòxic? Si t'està fent mal? Entens? Aleshores, clar, si tu vas al centre d'atenció primària, que et dediquen 5 minuts, et donaran una pastilleta, tu pensaràs que ja has solucionat els teus mals, i no soluciones els teus mals. No soluciones els teus mals perquè el teu mal continua estant allà. I vinga, i tu ja prens els psicofàrmacs, saps? No, i aleshores, on és el per què? Per què no ens... Tu t'imagines nosaltres que som periodistes i que deixéssim de formular-nos les preguntes clàssiques i obligatòries que ens hem de formular cada vegada que abordem un tema? Doncs, escolta'm, si jo no puc dormir, o em costa dormir, em pregunto per què. Clar. Em pregunto per què. Perquè el més fàcil és prendre un Orfidal. Però un Orfidal té efectes secundaris i greus. Home, i a més va acumulant tots els seus efectes. I cada vegada en necessites més. Clar. I cada vegada en necessites més. Per tant, també hi ha una mica component particular, individual, de tots nosaltres. Volem no tenir dolor. No, perdona, quan se't mora una persona que estimes, tindràs dolor. Patirem i plorarem, perquè això és normal. Sí, però aquesta normalitat a la nostra societat sembla que estigui prohibit, no pots estar trist. De seguida, quan algú et veu trist, et diuen, va, anima't. És com si, clar, és que tampoc no permetem que canalitzem bé les emocions. I tu com a dona ho saps molt. A les dones tampoc podeu estar, jo què sé, no podeu anar despentinades, o heu d'anar... Entens? A l'home sí, l'home pot anar sense afaitar, pot... Vull dir, jo ho entenc, això. Vull dir, jo entenc, però ja et dic, com jo t'estic intentant destacar, és que nosaltres hi posem molta part de culpa en tot el que està passant, perquè volem les coses immediates, perquè no suportem un desencís, perquè no suportem un dolor, i per tant anem a buscar de seguida la solució farmacològica, saps? Ara mateix, per exemple, amb el tema d'internet, tots volem anar de pressa, fem multitasca, tot aquesta immediatesa en què volem les coses, moltes vegades també ens passa factura. Reflexionem poc sobre nosaltres mateixos. A mi una de les coses que m'ha agradat especialment del llibre és el fet que es va parlant amb diferents experts, ho comentàvem al principi, hi ha el catedràtic de farmacologia, el doctor Joan Ramon, hi ha un psiquiatre, el doctor Jorge Tizón, hi ha la doctora Carme Valls, hi ha un epidemiòleg, el doctor Miquel Porta, però el resum, al final, és parlar amb Xavier Antich, que és doctor en filosofia, perquè va més enllà de la ciència, o va més enllà, va amb l'essència del que és la natura humana, el que som les persones. Sí. Mira, el llibre és un plat que es va cuinant, perquè jo vaig tancar una porta i en vaig obrir una altra.
Jo, quan el doctor Joan Ramon Laporta m'explica què són els psicofàrmacs, m'explica que Catalunya i Espanya és un dels països on més es consumeix els psicofàrmacs del món, m'expliquen els efectes secundaris, doncs jo em dic, home, algú m'ha d'explicar què està passant aquí, me'n vaig a un psiquiatre. I després, quan acabo amb el psiquiatre em posa al damunt com es castiga la dona. Me'n vaig a veure una doctora que m'expliqui què és el que està passant amb les dones. És a dir, és un llibre que es va cuinant i que tu vas passant d'un professional a un altre i et vas entenent moltes coses. I al final has d'acabar no amb un doctor en medicina, sinó has d'acabar un doctor en filosofia. Clar, perquè reflexionem en veu alta. I en Xavier Antic ho fa molt i molt i molt i molt bé. Jo li volia donar les gràcies, senyor Barberà, per ser avui amb nosaltres, per proposar-nos llibres d'aquests que t'obliguen a repensar una mica, perquè anem sempre tan ràpid, sempre tan accelerats, parlàvem dels efectes, no?, el que ens passa amb l'internet i amb les exigències de la vida diària, trobar un raconet per poder aturar-nos i reflexionar sobre el per què sempre estem descontents, el per què sempre ens és més fàcil prendre una pastilla que no intentar canviar de feina, no? Parlàvem d'aquells companys tòxics. I està bé tenir aquests petits oasis de reflexió, penso que és força interessant, o sigui que moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Gràcies a vosaltres per convidar-me. I per fer-nos en 5 cèntims. Una abraçada molt gran des d'Andorra. Gràcies, una abraçada. Adéu, bon dia.